El preu de l'habitatge a Terrassa ha començat el 2022 a l'alça, en compra i en lloguer. Segons les dades del primer trimestre recollides per l'Ajuntament, el preu mitjà de venda d'un pis a Terrassa és de gairebé 200.000 euros. L'increment respecte al darrer trimestre de l'any passat és de mig punt percentual, però s'enfila fins a l'1,92% respecte a ara fa un any. Els preus canvien molt segons la zona de la ciutat. Entre les més cares hi trobem el centre, la zona esportiva i el Pla del Bonaire, encara que l'increment més alt ha estat a les urbanitzacions de Les Martines i Campalet de Vistalegre, amb un augment del 9,84% respecte ara fa un any. En canvi, hi ha zones on els preus han baixat, sobretot a Can Boada, el Roc Blanc i la Maurina. Pel que fa als lloguers, l'increment dels darrers mesos s'ha frenat. Així, aquest trimestre els preus han experimentat una reducció de 16 centèsimes respecte a l'anterior, encara que si els comparem amb els d'un any enrere, la diferència és un encariment del 6,29%. Així, el preu mitjà d'un lloguer a Terrassa se situa ara als 859 euros al mes. Com que la majoria d'oferta, el 70%, se situa a la part central de la ciutat, hi ha barris com Can Parellada i Les Fonts on s'hi registra un encariment superior al 80%, encara que el preu mitjà allà sigui ara de 750 euros. De cara a aquest segon trimestre, s'haurà de veure com influeix en el preu dels lloguers el fet que des del 30 de març l'índex de preu del consum ha deixat de ser la referència per actualitzar el preu dels contractes. Dins del paquet de mesures per contrarrestar els efectes de la guerra a Ucraïna, el govern de Pedro Sánchez va aprovar que a partir d'ara l'indicador que es tingui en compte sigui l'índex de garantia de competitivitat, molt més baix. Des de la Cambra de Propietaris de Terrassa, però, consideren que es tracta d'una mesura injusta. És una limitació legal que és injusta, vale? Perquè sembla que els propietaris no els hi apugin les coses. És a dir, no, mira, veu vostè, és el que sumarà i mentrestant els altres aniran millor. Bueno, home, moltes gràcies. El que hauria de fer vostè és posar ajuts pels quals vostè, si s'inventa que ha d'establir unes limitacions, que tots les podem entendre, vostè el que ha de fer és compensar-ho en els que els està limitant els drets. L'índex de garantia de competitivitat és el que es tindrà en compte fins al 30 de juny per actualitzar el preu dels contractes de lloguer de grans tenidors o bé aquells on propietari i llogater no arribin a cap acord.